Mira, l'Eva sorgeix el 2005, comencem, i sorgeix així per una necessitat bàsica, bàsica i pròpia, a més a més. Jo sóc narradora d'ofici i em trobava molt que a l'hora d'haver d'explicar què és el que jo feia, a la gent li costava d'entendre i quan ho començaven a entendre ho extrapolaven directament a públic infantil. I a base d'anar-hi pensant i pensant, va ser, ostres, en lloc d'intentar explicar-ho tant, per què no ho fas, no? Jo diria que el millor ha estat sempre la gent. La gent, tant els professionals que venen a actuar i el vincle que s'estableix amb ells, com el públic que et ve, un públic que es converteix en públic fidel i que a més va passant, entre cometes, de generació, perquè et trobes que venen parelles, que al cap dels anys et venen amb la canalla i quan venien els espectacles adults ara només venen els infantils, i s'estableix com un vincle de família. Acaba sent és un petit festival, però acaba sent una gran família i a més hi ha una idiosincràsia molt interessant, penso jo, que tots els professionals que venen són professionals que estan a tocar del públic, que no es genera distància, no desapareixen un cop s'ha acabat l'actuació, sinó que es vehiculen directament amb el públic, hi ha conversa, hi ha un sopar, hi ha una copa de cava, hi ha un trobar-se, no? Les dificultats, jo penso que una dificultat bàsica és que no és un festival de masses i no és d'una activitat que sigui majoritària. Estem parlant de col·lectius bastant minoritaris. Totes les actuacions que fem poden anar des de 15 fins a 150 persones, 200 i tantes, però no estem parlant d'actes en una gran plaça, amb un gran escenari i amb una gran projecció social que tothom hi vindrà. No, són coses bastant més de petit format, de ben properes, i bastant més íntimes en aquest sentit. Per tant, el format ja no és d'eclosió d'aquest mass media que estem acostumats, potser de molta visualitat, de molt de moviment, de molta llum i molt de color. I això, hi ha un segment de públic que ho aprecia molt i hi ha un altre públic que ja no, potser no s'identifica i ja no es preocupa de saber si s'hi podria arribar a identificar. Els escenaris són espais territorials propis. Jo sempre he defensat a ultrança que qualsevol espai és susceptible de ser un espai escènic. Aquesta casa pot ser un espai escènic, una cisterna pot ser un espai escènic, un terrat pot ser un espai escènic, el cementiri ha esdevingut un espai escènic. Tot ho és. Aleshores, el marc ja et fa d'escenografia. I tu el que pots fer és, amb aquesta escenografia, és anar on vulguis i fer el que vulguis. I aquí penso que tenim una gran cosa, que és que tenim un territori preciós, que és el Penedès, i podria ser qualsevol altre territori, però tenim el Penedès i racons per descobrir el Penedès, la qual cosa ens deixa no haver de repetir espais o poder anar descobrint, i fins i tot s'han recuperat espais moltes vegades perquè dius, ostres, i si ho provem allà, en aquell racó que s'ha de desbrossar, o aquell edifici, o aquella casa, vinga, va, ens hi posem. I això és el que genera espais nous, moviment territorial, art. Hi ha una continuïtat amb voler incidir amb agents territorials que ja existeixin, amb associacions que ja estiguin fent coses. Hem col·laborat durant anys i aquest any passat, per exemple, amb el Cine Club no, però portàvem molts anys fent-ho, amb el Zigzag, amb el voluntariat d'adults, de l'Escola d'Adults de Català. O sigui, hi ha tota una sèrie d'agents que ja existeixen, que ja van fent coses, i el que fem és anar estirant i anar mirant com podem col·laborar. Mira, es tira endavant. Jo hi ha una paraula que sempre l'utilitzo, amb desig. És la primera base, no és una feina de la qual en visquem, els qui treballem, no? Amb la qual cosa hi ha d'haver molt de desig, molta voluntat i ganes de que allò funcioni i tiri endavant. A partir d'aquí, quan ja tenim això, que és una base molt sòlida, no? Si la tens, hi ha la qüestió de com et gestiones a nivell econòmic per poder realment pagar tots els professionals que tinguis al voltant. Perquè una cosa és que nosaltres decidim fer-ho a nivell voluntari, l'altra cosa és que tots aquells que hi venen perquè els hi fem una demanda puguin cobrar, puguin tenir una retribució per la seva feina professional, no? Aleshores, aquí sí que és... Vam intentar des del principi no dependre estrictament d'un sol canal de finançament, sinó obrir-ne tants com poguéssim. Amb la qual cosa, quan te'n falla un o dos o tres, encara te'n queden quatre o cinc o set, depenentment de l'any, perquè cada any varia. Això què genera? Genera certa tensió, perquè no saps mai exactament què tindràs, perquè no hi ha mai una continuïtat en les aportacions, sinó que cada any comences de zero a cercar finançament i, per tant, aquestes fonts que et permetran poder tirar endavant el festival. Jo et diria que la consolidació ideal, però, seria amb una molt bona llei de mecenatge, que no existeix. Les empreses aposten per grans formats
i per coses molt més visibles i molt més mediàtiques. Per tant, estem dins la línia de les senyores que fan buixets. Les empreses no els interessen les senyores que fan buixets perquè no són mediàtiques, nosaltres tampoc ho som massa en aquest sentit, no? Tot i 11 anys, tot i tot el públic que ve, tot i poder sortir a molts mitjans de comunicació, no? I que hi hagués una continuïtat en el tema de finançament. No demanem el 100% de finançament, no ho hem demanat mai a ningú, per tant, sempre hem anat a trucar a diferents portes, però sí de que hi hagués algun ens que digués: jo faig l'aposta no per un any, sinó que jo faig l'aposta perquè tu et consolidis i puguis generar realment un equip fixe i que pugui treballar tot l'any o bona part de l'any. Jo aposto per tu durant 5 anys, posem per cas. Referent ja ho som, a nivell de narració tradicional ho som, el referent. Tot l'altre que es fa són cicles, són coses petitetes o uneixen programacions i ho anomenen festival. El meu ideal seria generar EVAs a cada una de les províncies. I estic parlant de 5 províncies perquè també incloc les Terres de l'Ebre aquí. Sí? Poder aportar aquesta el llenguatge, la paraula, aquesta cosa tan propera a tants territoris com es pogués, al voltant d'un centre, d'un nucli, d'un epicentre, no? Però al voltant d'un nucli per poder generar aquest contacte entre la gent, entre el que és l'art i el públic, entre el que és el territori i el públic.